patinet. Així podrem trobar el patinet. Tens raó. Més normal que en Micaela, en Joan Miquel i jo som detectius. Micaela, pots anar a cercar en Joan Miquel? Ara hi vaig. Ja sí que compto. Hem tingut sort. En Joan Miquel estava a l'altra punta del parc i, en quan s'ha enterat de lo que havia passat, ha vingut corrent-sos. Hola a tots. Toni, no et preocupis, recuperarem el teu patinet. Has vist algú a l'altra punta del parc? Només he vist un nen que anava en patinet. Interessant. Estava vestit de negre. No estic molt segur, però me pareix que sí. Beníssim. Has vist cap on anava? Pareixia que anava cap a la paret d'escalada. Perfecte, anem a mirar-ho. Correu! Perfecte, jo vos espero aquí per si veig alguna cosa sospitosa. D'acord, si veus algo sospitós ens avises, Ok? Ok, si veig alguna cosa vos avís. On pot haver anat? Da igual, tornem a l'altra punta del parc a veure si Antoni ha vist alguna cosa. Toni, has vist alguna cosa? Per aquí no he vist res. No passa res, podem anar a cercar el patinet a postos pocs vistats. Podem buscar la cabanya de la brigada. Bona idea. És aquí! Hem trobat! El meu patinet! Estic molt content per tu, Toni. Hem estat tot l'hora baixa cercant-lo. Si no l'haguessin trobat, el meu pare i la meva mare m'haguessin matat. Jo estic molt cansat, Podríem anar a Can Nostra a descansar, no? Sí. Bona idea.